Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. Creu Roja tanca la llar d'infants a Tortosa. La manca de viabilitat del servei ha portat l'entitat a notificar el seu tancament i acomiadar les seues 4 treballadores, algunes després de 20 anys a Creu Roja. El nou president de Creu Roja Tortosa, Joaquim Del Pino, explica que la llar d'infants arrastra dèficits des de fa més de 2 anys i que la mesura afecta 12 famílies. La viabilitat econòmica, perquè no podíem aguantar, estava funcionant bé, però portem 2 o 3 anys que la llar anava cada vegada en dèficit. L'any passat vam tenir 30 i pico mil euros de dèficit i això lògicament sortia dels fons i també des de central Creu Roja ens diuen que no podíem continuar en una cosa que era totalment deficitària. Del seu moment que havien estat 70 crios fins ara, que el màxim que han tingut per any era un 30, i a dia d'avui la inscripció que tenim és 12 xiquets el dia d'avui, en la qual cosa és totalment inviable. Del Pino afirma que l'única solució passava per la municipalització del servei, un projecte que va posar sobre la taula l'anterior govern de Meritxell Roger. Però el nou govern progressista aposta per crear una nova llar amb fons Next Generation. El president de Creu Roja explica que l'entitat estava disposada a assumir 8 mesos de pèrdues mentre es realitzaven els tràmits administratius necessaris per municipalitzar la llar d'infants, si així es comprometia el govern municipal. Segons Del Pino, no han rebut cap resposta. Ens diuen això, que no ho veiem viable, jo els continuo insistint en el mateix, que perquè ells tenen el projecte de fer una llar en fons Generation de la Unió Europea, fer-la completament nova, i jo dic, bueno, això no trau, que si en voleu fer 3, diu una de feta i l'altra pues, l'anireu tirant endavant i així pues, adelantem. I no sortim d'aquí, continuem dient que els tècnics havien dit que els números no eren correctes, que no eren incorrectes, no eren incorrectes, bueno, i abans jo els hi vaig dir, bueno, diu, a part d'això no me'n podem fer encarregar tota la raó del món, perquè saps que hi ha un procés de 3 mesos per alguna cosa, 5 mesos per altres, són 8 mesos, jo em comprometo, digue, no hi ha cap problema, si són 8 mesos, si va tenir el compromís de que la farem municipal i evitem l'acomiadament de les persones i evitem que i continuem, fem continuació en aquest projecte de llar com a municipal, no tinc problema en assumir les pèrdues de 8 mesos. Amb tot, el president de Creu Roja Tortosa nega cap politització de la qüestió. També explica que l'ONG adequarà les instal·lacions de la llar d'infants per poder desenvolupar altres programes principalment destinats a la gent gran. Ja tenim una sèrie de programes que ja utilitzem les instal·lacions, com l'IKEA, com SIS, i que són totes d'atenció a xiquets, a crios, i també tenim els programes d'atenció a la gent gran, i volem reconduir-ho també potser en programes per a la gent gran, aprofitar el local que hi ha i lògicament tirar endavant els projectes que fins ara han anat tirant, que són projectes molt interessants que crec que la majoria de gent desconeix. L'any 2022 Creu Roja Tortosa va realitzar més de 5.000 actuacions a la ciutat per ajudar les persones més vulnerables.